Esther Cerdà i Boluda. Regidora de Cultura Festiva, María Beltrán y Ferrero. Presidenta de la Junta Local Fallera, Celia Gorrita y Albiñana. Membres de la Executiva de la Junta Local Fallera. Fallera Major Infantil de Xàtiva, Gisela Huerta y Carlos. Fallera Major Iniciativa, Gisela Carpintero y Almendosa. Dames i acompanyants. Falleres Majors Infantils i Presidents Infantils de diferents comissions d'iniciativa. Falleres majors, presidents i juntes gestores de la nostra ciutat. Xativins, xativines, fallers i falleres, gent de tot el món. Avui és un dia molt especial, perquè des d'aquest balcó de l'antic hospital veiem com la nostra ciutat es prepara per a viure unes falles úniques, les falles de 2025. Un any més, Xàtiva es transforma i s'ompli de màgia, de llum, de foc i d'emoció. Junt a les dames majors i infantils i els meus acompanyants i, com no, amb tots els que avui estem així presents. De nou, tots junts ens retrobem amb mans i a les nostres benvolgudes festes josefines. Perquè les falles són molt més que monuments i pólvora. Les falles són el que som, el que compartim com a poble. Són els somriures als carrers, les trobades amb els amics, les nits que ens uneixen i ens fan sentir part d'una gran família. Les falles ens parlen de tradició, de l'esforç de molts per mantenir viva la nostra cultura, però també de la força de la comunitat que fa que tot cobre sentit. Aquest any, més que mai, volem recordar que les falles són de tots, des de les comissions fins als veïns, que amb el seu suport ajuden a fer que tot això sigui possible. Ens heu ensenyat als més menuts que aquesta festa no té fronteres i que ser faller o fallera significa treballar de valent els 365 dies amb molt d'esforç i dedicació. Gràcies a aquesta feina feta per tots i totes que formeu part d'aquesta festa i que transmetiu la vostra saviesa de generació en generació. I heu aconseguit que la nostra identitat siga reconeguda com un patrimoni immaterial de la humanitat per la UNESCO. Les nostres festes josefines van més enllà d'una festa popular. Són el reflex del nostre patrimoni, que és part fonamental de la nostra història com a ciutat i com a cultura. Aquest reconeixement ens recorda la riquesa d'aquesta tradició, que és nostra i de tots aquells que la viuen amb passió, que l'han fet gran i que continuaran fent-la créixer. Nosaltres, els més menuts, tenim la missió de conservar la tradició i de fer més gran la festa i recordar el que vam fer un dia els seus avantpassats. Cada orfebre, cada modista, cada mestre d'artesania contribueixen a que aquesta festa siga més rica, més bella i més autèntica. Mireu al vostre voltant. Tots els que estem així avui presents estem units pel mateix, per la millor festa del món. Ha arribat el moment d'obrir la nostra ciutat, les portes dels nostres casals i que